L'Estratègia Alimentària de Catalunya presenta una nova línia de 9 ajuts per fomentar la transformació del sistema agroalimentari i pesquer català. Tots aquests ajuts volen potenciar un sistema alimentari sostenible, saludable i de qualitat, basat en la bioeconomia circular i que faci front a l'emergència climàtica. Un primer bloc està destinat a fomentar la producció primària i la seva transformació, calculant la petjada ambiental del producte de les explotacions agràries, la creació i millora d'obradors compartits i de petits escorxadors. Un segon bloc vol impulsar l'emprenedoria en el sector fomentant el relleu generacional, els projectes que estiguin liderats per dones i els projectes d'arrelament territorial del sector. Un tercer bloc té per objectiu disminuir les pèrdues i el malbaratament alimentari i incrementar la seguretat alimentària i la qualitat amb el foment de la normativa d'higiene en petits elaboradors. Finalment, una última línia és l'ajut InnoTrack, destinat a la innovació en l'àmbit de la digitalització, la sostenibilitat i la competitivitat de l'empresa. Estem fent un pas molt important per avançar cap a la sostenibilitat de la nostra societat i per fer front als enormes reptes que vindran. Consulta les dates de presentació de sol·licituds a l'apartat Ajuts. agricultura.gencat.cat/estratègia alimentària. Estratègia Alimentària de Catalunya. Treballem junts per l'alimentació del demà.